Què tal? Com estan vostès? Encantats una vegada més d'estar davant de les càmeres de Comarcal Televisió. Encetant esta nova etapa en este nou any del 2021. El nostre convidat d'avui, que estava previst que fora el que encetara esta nova etapa, és l'alcalde d'Ontinyent, però les circumstàncies personals, jurídiques, perquè està passant, fan que l'entrevista, que estàvem previst parlar fonamentalment de totes les conseqüències de la pandèmia, hem de començar parlant del que s'ha conegut en els últims dies. El dimecres, concretament, el jutge del Juzgat d'Instrucció número 9 de València tancava el procés d'instrucció del procés conegut com cas Alqueria. I de tot això anem a començar a parlar amb Jorge Rodríguez, de qui agraïm la seva presència. Jorge, notícia, què ha fet el jutge? Tancar el procés inicial, no? Sí, bueno, la veritat és que res que no esperàrem, no? El que des del primer moment teníem clar era que després d'haver desenvolupat tota una operació pràcticament antiterrorista per a dirimir si uns contractes estaven ben o mal fets, era pràcticament impossible que el jutge que en el seu moment va autoritzar la detenció, junt al fiscal que la va ordenar, acabarem per decidir arxivar este assumpte. Per això, després de 2 anys llargs d'instrucció, pràcticament el que ha fet el jutge és tancar esta fase d'instrucció, en una fase en la qual, malauradament, ens ha estat impossible el poder-se defensar, perquè tot allò que les defenses han vingut presentant per desmuntar la versió que el fiscal defensava ha estat de manera sistemàtica rebutjat pel jutge. Per tant, ha sigut una fase de patiment de 2 anys i mig, durant els quals la nostra veu no ha pogut pràcticament escoltar-se ni pràcticament tindre's present en esta fase d'instrucció. Tant és així que el propi auto que el dimecres feia ja públic el jutge no té present ni una sola de les proves o de les aportacions que al llarg de 2 anys i mig hem fet no sols la meva defensa, sinó el conjunt de les 14 defenses que des del primer moment el que hem defensat és que simple i llanament es tractava de dirimir si uns contractes, 7 en concret, tenien que fer-se a través d'un procediment o a través d'un altre, però que en ningú moment havia hagut ningú benefici econòmic ni, des de luego, ninguna intencionalitat de vulnerar la llei, perquè jo, si alguna cosa crec que he demostrat al llarg dels ja molts anys en la funció pública ha sigut el respecte escrupolós a la legalitat i l'actuar sempre en consciència, no? El que resulta prou sorprenent, més de 2 anys de posar en marxa d'una instrucció, que és la que ara s'ha tancat, i al remat d'això, pràcticament tots els mitjans de comunicació parlen, diu, se processa a Jorge Rodríguez i a altres 14 càrrecs del PSPB i del Compromís. Tècnicament, jurídicament, no estem davant encara del processament. Això serà possiblement la conseqüència, però és tancar una primera fase i obrir ara altres diligències que hi haurà ahir també possibilitat d'aportar alguna documentació, Què diu la vostra defensa al respecte? Bueno, el que, marca ja el procediment és, a partir del moment en el qual es fa públic ja el procediment abreviat, el que pertoca és que, en aquest cas, l'acusació, la Fiscalia o les acusacions particulars facin el seu escrit d'acusació al llarg dels propers 10 dies i després d'aquests 10 dies ja és el jutge el que lògicament, en aquest cas, i bé en el tenor de l'auto del dimecres, obrirà el procediment de judici oral i posteriorment les defenses presentarem els nostres escrits de defensa i tot això es traslladarà a l'audiència provincial perquè ja establisca una data. Per tant, per a nosaltres, hi ha 2 coses, perquè jo sempre intento veure el positiu de les coses. Hi ha 2 coses, en aquest cas positives, que és que canviem d'instància judicial, el que vol dir que comencem des de zero i, per tant, esperem que en aquesta instància sí que es puga presentar totes les proves que les nostres defenses tenen per demostrar que en cap moment n'hi ha hagut una prevaricació continuada, ni molt menys una malversació continuada, perquè al final, quan parlem de malversació, del que estan parlant és de sueldos que van cobrar les 7 persones que vam contractar i nosaltres entenem
que les persones que treballen han de cobrar un sueldo, però és que fins i tot en aquesta suposada malversació inclouen les quotes a la seguretat social, que és una que ningú s'ha endut, s'ho ha endut l'Estat en el pagament dels impostos que pertoquen en qualsevol contracte. Per tant, després de 2 anys i mig canviem d'instància judicial i per fi esperem que puguem defensar-nos, perquè el que ens hem trobat en aquesta fase ha sigut en uns prejudicis des del moment zero. Pràcticament l'auto d'avui, del dimecres, podia haver-se escrit quasi el mateix dia que que pràcticament és el que dia l'acusació inicial, no? Efectivament. No l'acusació inicial, sinó l'informe policial, no? Sí, pràcticament és el que ja defensaven des del primer moment. Nosaltres, al llarg de tot aquest temps, hem intentat demostrar 2 coses. La primera d'elles, que realment es tractava en una empresa que venia del cas Taula, que havia estat saquejada de manera sistemàtica, tractar de ficar ordre. I per a ficar ordre contractàvem a una sèrie de persones a través del procediment que els tècnics ens van dir que devíem utilitzar, perquè lògicament ni el president de la Diputació ni un alcalde sap quin és el procediment de contractació, per això hi ha juristes que defineixen quin és el procediment. I, per altra banda, que aquestes persones van exercir els seus càrrecs directius i, a més, van estar assistint a totes i cadascuna de les reunions dels consells d'administració, van actuar en representació de l'empresa, vull dir, no estaven amagades, sinó que anaven als municipis i parlaven en nom de la Diputació i en nom de l'empresa pública, i que, lògicament, fruit del seu treball, que a més es presentava davant de tot el Consell d'Administració i s'establien línies estratègiques, cobraven uns sueldos com qualsevol treballador que cobra el seu sueldo i que, per tant, per a nosaltres no podia haver en cap cas una malversació, perquè això tindria lògica si aquests treballadors no hagueren anat a treballar i hagueren continuat cobrant el seu sueldo. No eren zombis, no eren funcionaris com tots coneguem en totes les corporacions i institucions, que hi ha gent que no apareix i viu del cuento. En aquest cas estàvem parlant de persones que en molts casos fitxaven, que presentaven els seus programes de treball, que quan acabava l'any presentaven una avaluació de si havien aconseguit o no les metes que s'havien establert, que a més van aconseguir canviar una filosofia de l'empresa, una empresa en la qual mai es feien processos de selecció, sinó que es contractava a dit, va començar a fer processos de selecció, una empresa en la qual mai les contractacions de matèria, de materials, etc., es feien com es feien, van haver plecs. Per tant, per a nosaltres la faena que van fer tant els gerents com els directius va ser essencial precisament perquè l'empresa canviara el seu rumbo totalment. A partir d'ahir, si els 7 contractes tenien que haver-se fet per l'article X o per l'article Y, és algo que nosaltres pensem que sols pertany a un àmbit, que és l'àmbit administratiu. Però una prevaricació suposaria que ho has fet en una intencionalitat clara, en una mala fe molt evident i intentant beneficiar-te d'algo. Entonces, diguem, d'alguna manera, fins i tot quan es parla d'enxufats, jo no sé què sentit tindria que jo, que en aquell moment pertanyia al Partit Socialista, de 7 persones a les que suposadament enxufe, 4 siguen de Compromís. És un poc absurd que si jo em dedico a enxufar a gent, enxufe a gent de partits diferents. Però que per altra part respondria al que és una pràctica habitual en qualsevol corporació, en qualsevol govern que és de resultes d'un govern de coalició, que vull dir, o que hi ha suport d'alguns altres partits perquè no teniu una majoria absoluta per a poder governar. Necessiteu el concurs, el suport d'altres partits i en tots els casos es donen una sèrie de compensacions. I en aquest cas jo m'agradaria saber quina és la reflexió, l'actitud, què t'arriba a tu, Jorge, per part de l'antic partit teu i per part del Compromís, que també tenen personal implicat o afectat. Jo crec que per part de la bona gent del Partit Socialista i per part de la bona gent de Compromís el suport. Altra cosa és que el facin públic o no, però des de el suport, perquè jo crec que si algo té clar la gent que a mi em coneix és que jo soc una persona honrada. Jo puc equivocar-me? Sí, puc equivocar-me, com tot el món. En un moment determinat puc haver estat jurídicament mal assessorat? Doncs no dic que no, però que des de luego no va haver ni cap intencionalitat de saltar-se la llei ni d'enxufar a ningú, ni molt menys que això suposarà un dany a les arques públiques. Tot el contrari, el que es va intentar és, en una empresa que venia d'una situació molt complicada, tractar de ficar ordre
a través del nomenament d'una sèrie de persones que tingueren funcions directives i que s'encarregaren de tornar-le, diguem, el tren que havia descarrilat, tornar-lo a la via. I a partir d'aquest moment, lògicament, quan tu treballes, cobres un sueldo i aquest sueldo dels treballadors és el que ara el jutge entén que ha suposat la malversació de cabdals. Jorge, el foc amic o el foc enemic, quan tu estàs en un lloc de responsabilitat, com va ser la presidència de la Diputació, vaig sentir moltes vegades que el foc amic de vegades venia granejat, venia fortet. Sí, home. Jo crec que quan una persona assumeix llocs de responsabilitat, sempre hi haurà gent que, diguem, que d'alguna forma haguera pretès el lloc que tu has assumit i que des del primer moment no va ficar-te les coses fàcils, no? I després, dins dels partits, a ningú se li escapa que hi ha lluites de poder i que hi ha, diguem, bregues. Per tant, tu al final, d'estar posicionat en un lloc a estar posicionat en un altre, les coses el van d'una manera o a vegades el van d'una altra, perquè, com moltes vegades hem dit, hi ha moltíssima gent que en la mateixa situació que jo tenia ha sigut candidata del Partit Socialista a una alcaldia i, sin embargo, en el nostre cas, va ser impossible des del primer moment. Per tant, la veritat és que, d'alguna forma, jo sí que sempre he dit que m'he sentit molt recolzat per la gent d'Ontinyent, m'he sentit molt recolzat per molt bona gent del partit, de tots els partits, però, per altra banda, sí que he sentit moltes vegades un tracte, diguem, desigual front a situacions iguals. Per això, al final, la veritat és que del que és, entre cometes, politiqueo, passes pàgina, el dediques al que a tu t'agrada, que és la defensa dels interessos d'Ontinyent, que és el que a mi realment em va motivar a entrar en política i en aquest moment a defensar la teva honorabilitat, a dir, a veure, jo torno a dir, jo des de luego puc equivocar-me, però des de luego jo ni soc cap lladre, ni he intentat beneficiar-me d'una posició política, ni molt menys, ni m'he dedicat a enxufar a gent, m'he dedicat a intentar gestionar la Diputació de la millor manera possible, rebent una herència absolutament enverinada i tractant al màxim de salvaguardar els recursos públics. De fet, com estem dient, el que es va demostrar és que l'empresa pública no sols va anar millor, sinó a més que va gastar menys diners. Algo que hauria ser positiu, el propi jutge ho interpreta com a algo negatiu perquè diu que el que va fer és que es va baixar l'activitat, el que es va fer és optimitzar els recursos al màxim i per això vam tindre que, com dic, ficar ordre a través de professionals que exercien unes funcions directives i que, lògicament, cobraven en funció del seu treball. Però, Jorge, això pot ser discutible en el sentit que algú pensa que es podria fer d'altra manera. Això ja veurem en què queda tot el procediment. Jo, des del punt de vista polític, veig que hi ha coses que no s'acaben d'entendre. En un país com el nostre, que es dona el cas Pujol, on són milions i milions i milions els que s'ha defraudat per part d'una sola família, i jo no conec... Vosaltres vos vau passar una nit en comissaria, en una sala prou mugrienta, no sé què, prou asquerosa. Però bé, aquestes són circumstàncies que a vegades no s'acaben d'entendre. Però si fas la comparativa, dius, escolta, i el cas Pujol no passa... I no sols això, vull dir, tu de vegades penses en el cost que per a l'administració, per als diners públics, pot suposar una contractació, anem a veure en què queda tot el cas Bárcenas, en què queda la imputació que li fa a Mariano Rajoy d'haver cobrat sobresous, etc. Això és un altre tema també que ara ha començat a tirar de la manta perquè no li han fet cas als seus pactes i als seus tejamanejes. Però hi ha molts gastos per part de l'administració que resulten insòlits i tu dius, bueno, però com s'ha fet un acord, perquè hi ha una aprovació, i això hi ha aparentment una malversació que està beneïda per una sèrie de vots. Jo crec que això els ciutadans ens deixa un poc perplexos, vull dir, això no s'acaba d'entendre. Jo crec que no, per això el que ens refereix quan parla d'aquest tracte desigual o d'aquesta operació antiterrorista és que poc després hem vist de tindre a la presidenta de la Diputació de Barcelona, a la qual s'acusa de malversació de caudals, de frau, de no sé quantos,
avui continua sent presidenta de la Diputació de Barcelona, no va entrar en cap moment a cap tipus d'instància policial, simplement se la va detindre, es va confiscar, diguem, el material que la policia considerava que era oportú i ahir va quedar la cosa i fa el seu procés, per no parlar del meu antecessor en el càrrec de la presidència de la Diputació. Vull dir que 5 anys després, o ja més de 5 anys després de la detenció de Rus, a hores d'ara la instrucció no avança. Sin embargo, la nostra instrucció ha avançat de meravella, ha anat... No sé si és millor o no, vull dir que... Jo vull pensar que és pa bé, vull pensar que el nostre cas és tan clar i tan simple que no hi havia que calfar-se massa el cap. Després està, diguem, tot el contingut novel·lesco que li vulguin ficar el fiscal o el jutge, no? Però quan anem als fets que al final es debatixen simplement és 7 persones tenien que ser contratades d'esta manera o d'esta altra. Això és el que està debatint-se. D'ahir derivar en una prevaricació i sobretot en una malversació mos pareix una cosa un poc kafkiana. Sí, que intervenga al final el que pot ser una errada administrativa que pugui convertir-se en un delicte, no? I acabar sentats en la banqueta. Bé, però això és un tema que ara ja no podem dir res més, no? No sé si vols dir alguna cosa més en aquest sentit, perquè ara hi haurà que esperar que sí, que es doni el pas següent i que doni peu al processament i que s'obri la vista oral, no? Que era justament el punt on el Partit Socialista dia que la destitució o la dimissió tenia que produir-se en el moment que se sentara la persona implicada o acusada en la banqueta. En el cas de Jorge Rodríguez, el Partit Socialista es va adelantar als aconteixements, però, vamos, 2 anys i pico per davant, no? Sí. Jo, de totes formes, al final, sempre pense que on no el volen no has d'estar, no? I que al final jo he tingut la sort de que la majoria de les meves companyes i companys han continuat al meu costat, que a més el poble d'Ontinyent ha continuat confiant en nosaltres, a més d'una forma abrumadora, i que això m'ha permès continuar treballant per lo que jo m'estime, que és, com dic, el meu poble. És de veres que això, personalment, és un malviure, personalment, evidentment, és com dur una pedra en la sabata de manera constant, però jo el que vull que és, d'alguna manera, començar a veure la llum al final del túnel. Entonces, per a nosaltres, el fet de que s'obri a judici oral, home, no puc dir que siga positiu, perquè mai ningú vol veure's en no és agradable, evidentment. Ningú vol veure's en aquest punt, però la veritat és que quan tu arriba un moment en què el dones compte de que cada vegada que has intentat defensar-te, cada vegada que has intentat presentar una prova, el jutge de manera reiterada i de manera sistemàtica no ho ha admès, el dones compte de que tu en aquesta instància no vas a poder-te defensar. Per tant, quan abans canvies d'instància, abans podràs defensar-te i abans podrà eixir a la llum la veritat. Hi ha un comentari de la gent, bueno, i ara a Jorge Rodríguez com li afecta? Té que deixar l'alcaldia d'Ontinyent o com li afecta el dia a dia el seu treball? Bueno, a mi realment no m'afecta en el dia a dia, vull dir, m'afecta en la vessant humana, no? Però jo des del primer moment tenia molt clar que això estava escrit, vull dir, que això estava ja en el guió des del mateix dia 27 de juny en el que es va produir la nostra detenció i per tant tenia molt clar que en el moment en què jo em presentava a unes eleccions ho feia per a complir el meu mandat, per a complir els 4 anys complets i per tant en ningú moment ni he pensat en la dimissió ni ho pensaré, perquè jo crec que la gent d'Ontinyent es mereix un respecte a la seva decisió i la gent d'Ontinyent, quan jo em vaig presentar, ja sabia a qui estava triant. I estava triant, sí, a una persona honesta que tenia un problema en la justícia que jo confie en que s'aclarirà, no sé si en un o dos anys més, però que acabarà aclarint-se. Sí, però que potser pot ser que encara s'allargui més. Vull dir que potser pot ocórrer, i això és un comentari que la gent diu, especulacions que es fa, diu, bueno, però Jorge es podrà presentar a les pròximes eleccions, perquè potser resulta que si el ritme judicial és el mateix que ha portat fins ara, resulta que tenen pel mig el pas següent, pel mig, abans haurem tingut altra convocatòria electoral. Doncs pot ser. La veritat és que no ho sé, perquè en principi en el moment en el que transcorrisquen, diguem, este procés de primer l'acusació, presentar el seu escrit, després el jutge obrir judici oral
i després les defenses, presentar l'escrit de defensa, és quan té que assenyalar ja cita, o sigui, data l'audiència provincial. I m'imagino que en l'acumulació de casos no serà de manera immediata. Per tant, ahir tindrem que veure en quina data se'n cita i com cau aquesta data. Parlem de coses d'Ontinyent, parlem d'assumptes que són propis i comentari de la gent. Ara, què va fer? La veritat és que no li sembla que ja ha pogut tindre efecte quan aquells comentaris que diuen ara que Jorge no està en un partit important, no vindran ajudes a Ontinyent. Quines han sigut les ajudes, Jorge, per entrar ja en matèria d'alguns dels temes que estan ahí damunt la taula, de projectes? Quines són les ajudes que s'han rebut en els últims anys o justament des que vas tindre o des que vas deixar de ser president de la Diputació? La veritat és que nosaltres estem molt contents perquè hi ha una qüestió que, a més, nosaltres en la Diputació vam començar, que era el fet de tractar els municipis en base a necessitats i no en base a colors polítics o en base a criteris objectius i no en base a qui en cau bé i qui en cau mal. I això, per sort, s'ha convertit en una premissa en totes les administracions. Això què ha permès? Ens ha permès des de tindre un conveni d'1.700.000 euros aproximadament amb la vicepresidència segona de la Generalitat Valenciana per abordar la transformació de la cantereria, a aconseguir del Ministeri 600.000 euros per adequar tota la part que afecta al Molí d'Escalç i a la interconnexió entre el que serà el futur parc de la cantereria i l'actual parc de la part baixa de Paduana, o ens ha permès que el govern de la Generalitat estiga pagant-nos les subvencions de l'IPSA, que són 3 milions d'euros, o ens ha permès ser els primers en puntuació per aconseguir l'àrea de rehabilitació urbana. Per tant, la veritat és que nosaltres tenim la sort de que se'ns ha valorat per la nostra feina, per la feina tècnica que presentem a les diferents convocatòries que els governs van traient i que Ontinyent no sols no s'ha vist perjudicat, sinó que tenim l'exemple paradigmàtic que també es parlava en aquell moment de l'hospital. I l'hospital es pararà, tenim l'hospital que va a molt bon ritme i que aproximadament en un any estarà finalitzat i no ha parat, o tenim el Palau de Justícia, que ja ha sigut rebut per la Generalitat Valenciana en l'antic edifici de la fàbrica de Bernabéu i que ja està... Però no avança, no?, el tema, vull dir que és bona notícia l'adquisició que vau fer de la fàbrica de Bernabéu, però allí està ple de brossa, vull dir que no l'han... La justícia no s'ha manejat. No, s'ha manejat. El que passa és que el problema que tenim sempre és que per arribar a veure les coses hi ha molt de tram, i sobretot en l'administració tot és molt llarg. Entonces, en aquest moment està redactant-se ja el projecte de rehabilitació i adequació de l'espai i s'aspira que abans que acabi aquesta legislatura estiga ja en marxa les obres. Tenim l'exemple, per exemple, de l'1,5% cultural del Ministeri de Foment, vull dir, el meu amic Ábalos, i, sin embargo, hem obtès 1 milió d'euros per a la rehabilitació de la muralla que dona al riu. Per tant, al final el que, per sort, s'acaba demostrant és que en política no hi ha fòbies i fílies, sinó bon treball o mal treball, i que quan tu tens un cos tècnic... Fòbies i fílies sí que hi ha. Que passa que potser algú és capaç de sortejar-les, o de posar en evidència aquell que les practica. Clar, jo crec que al final, quan tu presentes un bon projecte a una convocatòria, aquesta convocatòria la van a valorar uns tècnics. I aquests tècnics no van a xafar-se els dits perquè tu es caigues bé, mal o regular. Van a fer la tasca tècnica. Per tant, quan tu presentes bones convocatòries, o sigui, bons projectes, és molt difícil. Jo me'n recordo en la primera conversa que nosaltres vam tindre amb el vicepresident Dalmau, quan li vam contar el projecte de la cantereria, ell des del primer moment va dir: és que això és precís, és que això fa falta i així el govern de la Generalitat té que estar. O quan vam estar parlant amb el secretari d'Estat, en Hugo Morán, el secretari d'Estat del Ministeri de Transició Ecològica, que és del Partit Socialista, estàvem parlant amb ell, li vam manifestar quin era el problema que havíem tingut després de la Dana
i immediatament va dir demà vos cridaran de la Confederació Hidrogràfica per ficar-se en marxa, no? O quan hem parlat en la Diputació per recuperar el col·lector que van perdre en la Dana, que estem parlant d'una inversió de 4 milions d'euros, immediatament es van ficar mans a l'obra, no? Entonces, la nostra sensació ha sigut que, per sort, això que jo crec que fins i tot alguns desitjaven, no? De que on tenien es vegera com aïllada, com l'aldea Gala abandonada per totes les administracions, per sort no s'ha produït, no? I jo crec que no s'ha produït perquè també, per sort, cada vegada l'administració està més professionalitzada i cada vegada és més objectiva en el tracte cap al ciutadà, perquè al cap i a la fi jo sempre dia el mateix quan estava a la Diputació, vull dir, jo el que no puc fer és perquè un alcalde em caiga mal castigar a la seva població, no? És que el poble ja ha elegit, ha tingut un procés democràtic, que són unes eleccions, en el qual ha decidit que el seu representant és esta persona. A partir d'ahir, ningú més ha de jutjar això. D'ací 4 anys tornarà a jutjar-ho el mateix poble. Mentrestant, jo crec que amb criteris objectius, convocant les ajudes, vull dir, al final nosaltres ara tindrem 800.000 euros d'ajudes per al Pla Resistir, ens hem presentat a la convocatòria de polígons de l'IBACE sol·licitant 600.000 euros i fins ara sempre se'ns ha atorgat la màxima puntuació i per tant també la màxima subvenció. Entonces, tot això és el que ha fet que este any, per exemple, ja han presentat el pressupost més inversor de la història, amb 13 milions d'euros d'inversió. D'aixòs 13 milions, pràcticament el 70% són diners que ens han vingut d'altres administracions, siga de l'Estat, per exemple, en el cas de la muralla, que deia abans, de l'1,5% cultural, siga de la Unió Europea a través de l'EDUSI o siga de la pròpia Generalitat. Jorge, m'agradaria que ens explicares, perquè molts diuen un parc fluvial. Això què és? Perquè fem-nos un dibuix imaginari per saber allí en què quedarà allò. És bastant fàcil, vull dir, és el que ja hi ha enfront. Vull dir, el que és el parc de baix de la Paduana, el que queda, diguem, a la dreta del Molí d'Escalç, que quan van patir el desbordament del riu, el riu es va retirar i el parc es va quedar tal qual. Són parcs que realment tenen poc de formigó, tenen molta terra i que d'alguna manera ja es preparen perquè pugui filtrar l'aigua i no se'ls fica excessiu, diguem, mobiliari urbà perquè no hi hagi després un efecte d'arrastre i generen un problema. Per tant, és, diguem, un parc el més natural, el que entendríem per el més natural possible. Terra, arbres i 3 bancs, per dir-ho d'alguna forma. I en el cas de la muralla, el de l'ascensor, això va endavant? Sí, en principi, en aquest moment, avui mateixa, aprovarem ja la publicació per a que comenci tot el procés de licitació de les obres i aquestes obres inclouen també la millora de l'accessibilitat, també aquest ascensor panoràmic que pensem que també des del punt de vista turístic va ser molt interessant, perquè ens va permetre un accés molt fàcil a la vila, no sols al veïnat, sinó també al conjunt del turisme. Si contem que entre este milió, al final són un projecte de 2 milions aproximadament, el que afecta a tota la muralla nord, que ens permet també recuperar el parc de la vila i ens permet recuperar també, diguem, tot el que queda darrere de l'antiga fusteria de Barberà i aquest pati immens que queda darrere. Si a això li sumem també els 3 milions d'euros de l'edificació de 12 vivendes en Trinitat i de la recuperació de tota la muralla, diguem, que dona, en aquest cas, al carrer Roses, a través del carrer Callarís, en total estarem parlant d'una inversió d'uns 5 milions d'euros que el que van a fer és una millora de l'accessibilitat tant per la part de Tortosa i Delgado com per la part de la Bola, de la pujada de la Bola, i que al mateix temps van a permetre generar 12 noves vivendes i una millora, jo crec que transformadora de l'entorn de la vila, el qual crec que també turísticament la farà més atractiva. Més atractiva. I la Glorieta, què plans? Hi ha alguna modificació, hi ha algun canvi? Quin ritme de lo que és la millora que es pretén fer en la Glorieta? Vam celebrar una reunió, diguem, oberta a la gent, un poc per debatre aquest projecte. Nosaltres sabeu que la nostra intenció era abordar un projecte de reforma integral. Va ser un projecte que no va tindre una bona recepció per part de la major part de la ciutadania i, per tant, nosaltres no som de mantenella i no enmendalla. Nosaltres, si vegem que algo que al final ha de ser
diguem, beneficiós per al poble, la gent no ho percep com a algo positiu. Sí, però això no ho veu. Claro, preferim parar. I, per tant, una de les conclusions que va haver en aquesta reunió va ser que tornàrem a l'esperit del que havia sigut la proposta. La reforma de la Glorieta naix com a una de les propostes més votades d'on Ontinyent participa. I naix, per tant, baix la normativa de l'Ontinyent participa, que establia que com a màxim es podia destinar 200.000 euros a la reforma. Per tant, el que plantegem és treballar en una reforma, diguem, més paisatgística, en la qual s'aborde el canvi de luminàries i s'aborde la millora de tota la zona d'ajardinament i que sigui compatible en anar desenvolupant altres fases a futur. Però pensem que fins que no existisca un consens al voltant d'aquest projecte no tenia cap sentit tirar-lo endavant, diguem, seguint RQR. Sostenir no mendalla i no. La plaça de la Concepció ja està previst obres de reforma, de millora? Sí, la plaça de la Concepció, el que s'ha ja adjudicat és la redacció del projecte, en aquest cas, a més, s'ha adjudicat a un ontinyentí, a Fermín Sala, que ja ha treballat en l'Ajuntament, per exemple, va ser també el redactor de la reforma a la plaça de Sant Domingo, i el que també teníem molt clar, i a més els veïns, sobretot de la plaça, venien sol·licitant, era ja una reforma ambiciosa en el sentit que fa 50 anys que la plaça no es toca, més allà de 4 arreglos, i és evident que està en mal estat. En aquest cas, és una obra que finançarem en una part a través de la Diputació de València, que anem a destinar aproximadament 600.000 euros de la Diputació, i la resta, fins al millor 200 aproximadament, que pensem que valdrà el conjunt del projecte amb recursos propis. I ahir la possibilitat de recuperar el Pescauret s'ha contemplat o què? La veritat és que estem en fase encara de redacció. El Pescauret té un contingut emocional especialment per a la gent d'una determinada generació. Altres, per exemple, ni siquiera l'hem conegut. Pots dir-ho ben clarament, per la gent major. No, major no. Sí. D'una generació més... Jo tinc ara 41 anys, per exemple, i jo no recorde el Pescauret. L'he vist ja molt posteriorment, l'he vist ja com a una peça de museu. Era una forma, no deixava de ser una bassa en la figura d'este xiquet que resulta entranyable per a la gent que l'hem viscut i hem vist allí. Des de luego, per a nosaltres, al final, el que sempre uno pretén és que l'obra que es fa, més allà de ser transformadora, agrada. A mi el que m'agrada és que la gent disfrute de les coses. A mi m'agrada que quan tu acabes de fer una obra, la gent diga, mira, que asseat ha quedat això, que bé, ha millorat. Ara estem treballant, acabant de rematar l'obra de Pintor Segrelles. Jo l'altre dia passejava per allí i ja sentia molta gent dir, home, per fi tenim voreres que puc passar en un carro, per fi si vaig en un carro de rodes puc passar, o si vaig en les borses de la compra no vaig tropeçant-me en tots els cotxes que estaven aparcats en bateria. Ara, ahir aparcaments desapareixen uns quants, no? Sí, desapareixen perquè compta que passem de bateria a cordó, però és de veres que jo crec que el que tenim que defensar sempre és la filosofia d'una ciutat per al ciutadà, no per al cotxe. Realment estem parlant de zones, el que passa és que no entenem, diguem, totes les distàncies ens pareixen llargues, però realment, darrere del Col·legi Carmelo Ripoll hi ha un pàrquing que està a escassos 5 minuts a peu de qualsevol punt de Pintor Segrelles i, diguem, cap a l'altra banda tens tot el pàrquing del recinte firal que també està escassament 5 minuts. El que passa és que en Ontinyent és de veres que encara tenim aquesta visió de que si no aparque el cotxe baix de ma casa estic molt lluny, he aparcat molt lluny de casa. No, i sí que quan vas a fer una compra vols tindre un espai reservat davant la tenda. Claro, en aquest sentit és cert que també juga a favor la zona blava. Vull dir, la zona blava moltes vegades és criticada, però és de veres que té un efecte comercial molt important. En aquest cas, per exemple, el carrer Furs, que creua en Pintor Segrelles, és zona blava i tot el comerç d'aquesta àrea es beneficia precisament de l'existència d'aquesta zona blava que sí que permet una rotació. Però si tu vas a aparcar el cotxe perquè ja no, diguem, ja s'ha acabat la teva faena i ja hasta demà matí no vas a agarrar-lo, no passa res perquè camines 5 minuts fins a ta casa. I volia preguntar, en aquest pla que té que veure en l'urbanisme d'Ontinyent, el Poble Nou. Hi ha notícies últimes d'una altra casa que s'afona en el Poble Nou. Què es pot fer allà? Home, jo crec que tenim que continuar fent el que veníem fent des de fa molts anys, que és continuar apostant per la rehabilitació. Però la gent no vol anar a viure allí. Però si mires, per exemple, el carrer Sant Antoni, el carrer Sant Antoni fa... Però és un carrer
excepcional. Vull dir que s'ha produït una recuperació fantàstica. Claro, i s'ha produït una recuperació fantàstica en gran part perquè moltíssima gent s'ha acollit a les subvencions de l'Ajuntament. Compte que nosaltres l'any passat vam donar subvencions per a rehabilitació per valor d'1.200.000 euros. Vam donar al voltant de 200 subvencions. Això ha permès que moltíssima gent, en general, hagi pogut beneficiar-se. Però aquestes subvencions que suposen una reforma, per exemple, que costa 150.000 euros. Una reforma senyora reforma, no? Una reforma molt gran. Home, de totes formes estem parlant de subvencions de 15.000 euros. Vull dir, no són subvencions xocotetes, són subvencions importants. És de veres que, per exemple, majoritàriament la gent no fa reformes d'un calat tan gran, no? Estic parlant d'un cas ja extrem, no? Vull dir, de tindre que refer completament una casa, pràcticament des de... perquè s'ha salvat la façana i... Home, en casos així hi ha altres subvencions que són les subvencions de l'àrea de rehabilitació urbana, l'ARRU, no? O sigui, per exemple, el que era ara no me'n recordo com es deia, el 101 crec que es deia, en front just de Festers, que hi havia una tenda El Siglo. El Siglo, vale. El Siglo. Per exemple, ara és una ruïna, no? I va convertir-se en un edifici, va convertir-se en un edifici de vivendes en gran part perquè vam aconseguir que tant el Ministeri com la Generalitat ens finançaren una ARRU i en aquest cas de cada vivenda que ells obtenen en subvenció 35.000 euros, el que vol dir que, per exemple, en el cas concret d'esta àrea van a rebre al voltant de 400.000 euros de subvenció. Doncs molt bé, estem parlant... Entonces, què passa? Que és una política molt lenta, de goteta a goteta a goteta, però necessitem també la implicació dels propietaris. Hi ha molts propietaris que han abandonat les cases, ens trobem moltes vegades en problemes, sobretot al Poble Nou i a la Vila, de cases que han anat passant en herència i al final ja primer eren el pare i la mare, després van ser els fills i ara són 8 o 9 nets. Però, alcalde, hi ha molta gent que diu que a l'hora de fer una reforma a Ontinyent l'oficina tècnica només que fica pegues i problemes i... Jo crec que això és un mito també, no? No, jo crec que, a veure, el que la gent moltes vegades no entén, i jo entenc que a vegades sigui difícil d'entendre, no? És que, diguem, la Vila i també el Poble Nou tenen un estatus especial, no? Un tractament especial que obliga, per exemple, a que les finestres siguin d'una determinada manera o que l'estètica siga d'una determinada manera, no? Però és de veres que nosaltres Però a canvi també se percebeixen ajudes per tot això. Per contra, també és una àrea en la que pots beneficiar-te d'ajudes que no pots tindre en una altra àrea. Però, per exemple, quan a vegades es critica el fet de la lentitud o tal, nosaltres aquest any, en plena pandèmia, hem tret més de 200 llicències. Vull dir, el número de llicències ja majors s'ha incrementat en un percentatge important respecte de l'any 19. Per tant, diguem, la faena va fent-se. El que passa és que jo sempre coincidisc en el ciutadà en què mai es fa tot a la velocitat que a tots ens agradaria. Jo soc el primer que em desespere. Vull dir, jo quan a vegades comences a parlar, dir, bueno, entonces, a veure, estàs parlant del projecte de la plaça de la Concepció, vale, però quan veurem ahir una màquina? I penses i dius, doncs veurem una màquina cap a mitjans de l'any que ve, de l'any 22, i dius, però si estem en febrer del 21. Penses i dius, 6 mesos de redacció de projecte, estem en febrer, estem ja en setembre. 4 o 5 mesos per a la licitació de l'obra, se n'anem a febrer-març de l'any que ve, i un mes per a signar el contracte i iniciar obres, doncs en maig de l'any que ve. Claro, quan tu a una persona, diguem, forània a l'administració li dius que vas a tardar un any i mig en algo que aparentment ja està encarrilat, és molt difícil d'entendre. Sí, jo ho entenc perfectament, no resulta fàcil. Jorge, hem fet jo crec que un repàs prou exhaustiu de l'urbanisme d'Ontinyent i de les futures actuacions. Aquesta entrevista hauria d'haver començat pel tema de la pandèmia, per les circumstàncies jurídiques que hem començat, jurídic-polítiques, hem començat parlant, però com estem en aquest moment en Ontinyent, en el tema de pandèmia, de contagis, va haver moments molt preocupants. Baixa la preocupació, un diagnòstic.
Bueno, no, jo la preocupació no baixa. Vull dir, és de veres que ha baixat la incidència, però és de veres que estem en una incidència molt elevada. Vull dir, compteu que nosaltres havíem estat en una incidència de 800 i en aquesta incidència de 800 ja havíem decidit tancar-ho tot. Hem arribat a una incidència de 1.500 i ara estem en una incidència de 1.000. Per tant, estem en una incidència encara molt elevada. És de veres que, com m'explicava l'altre dia la gerent de l'àrea, Marga Llaudes, és de veres que hem tingut tot el rebrot que derivava bàsicament de Nadal, Cap d'Any i Nit de Reis, que aquest rebrot pareix que ja està contingut i que, per tant, aquest creixement ja ha desaparegut i comencem a decréixer. S'estan patint les conseqüències, no? Claro, però hem patit les conseqüències... Dels errors, abusos... Claro, o sea, contem que en el cas del Covid estem parlant d'una malaltia que els seus efectes es produeixen com 14 dies de mitja després del moment de la infecció. Per tant, si contem que encara el dia 5 i 6 de gener estàvem celebrant els Reis, 14 dies després ens duen aproximadament fins al 20 i pico de gener. Estem en la primera setmana del mes de febrer, per tant, ara comencem a contindre. Què és important? Que no ens relaxem, que siguem conscients de que el nivell de col·lapse ha sigut tal que, per exemple, l'Hospital d'Ontinyent ha tingut que treure rehabilitació del seu espai habitual i traslladar-lo a la sala Gomis per poder ficar més llits. I, per tant, el que és essencial és evitar el col·lapse del sistema sanitari. Som conscients de que ha començat la vacunació, però aquesta vacunació no va produir-se de la nit al matí. Estem veient els problemes per al subministre de la vacuna. Estem veient que hi ha que anar, atenent a la població d'una manera organitzada. Per tant, fins que es produïsca aquesta immunització global, no tenim una altra que immunitzar-nos en base a el que avui sabem, que és la distància social, la mascareta, la higiene, l'evitar encontres socials, i jo ja sé que estem tots farts i que la situació arriba un moment que ja estàs avorrit. I la vacuna, Jorge? Però no tenim una altra. I la vacuna quan t'arriba? Bueno, ja estan vacunant? Ja estan vacunant, però, clar, tornem a lo mateix. La pregunta tenia una doble intenció. La intenció de dir a Jorge Rodríguez li han oferit ficar-se la vacuna, no? No, jo no. A més, jo tenia clar que no m'haguera tocat. Jo ni sou població, per sort, de risc, ni tampoc encara he arribat a una edat de 80 anys, que crec que és la que en aquest moment estan començant a vacunar. Però és de veres que, a veure, han hagut problemes tant en la producció de la vacuna a nivell europeu, que ho hem vist, i després que no és fàcil immunitzar el conjunt de la població de manera ràpida. Però també, per contra, avui sabem el que podem fer. Vull dir, en març podíem partir d'un desconeixement de com es propagava la malaltia, de com podies infectar-te, com no. Avui ho sabem. Per tant, avui tenim de la nostra mà ferramentes. El govern en març ho sabia perfectament i estava avisat. El govern va dir, com és el 8 de març, el Dia de la Dona, ja farem algunes manifestacions i després tallarem el... Sí, no, jo crec que, a veure, en la meva opinió, el que és impossible és que, diguem, les més altes instàncies no tinguin informació. Que un alcalde de poble, com és el meu cas, no tinga la informació epidemiològica és comprensible. Jo no tinc epidemiòlegs en l'Ajuntament, però que les més altes instàncies no tinguin la informació és molt difícil de creure. I després és cert que jo crec que hi ha hagut moltes vegades un intent de salvem el Nadal, salvem tal, que espere que no es repetisca en intentem salvar la Pasqua perquè sabem les conseqüències que té. Ara ens toca fastidiar-nos i tindre paciència, doncs no tenim una altra. La llàstima és que, Jorge, pel tema del calendari de vacunació, alguns es van fer il·lusions de que les festes en agost i sembla que això estarà molt complicat, no? Home, jo voldria enganyar-me, no? Voldria enganyar-me perquè seria molt bona qüestió que m'enganyara. Jo crec que seria millor anar fent-se la idea de que no anem a tindre festes i si per una d'aquelles es pogueren fer, doncs això que es trobem, no? Però crec que... Home, de fet, jo vaig mantindre la setmana passada una reunió amb el president de Festers, en concret, en aquest cas, per a parlar del mig any, i, per exemple, en mig any no va fer-se res presencial. El poquet que es puga fer va ser en streaming, va ser o un concert en streaming o, vull dir, coses que cadascú des de sa casa puga participar, però jo crec que va ser
a mi avui em costa pensar en un Daniel Gil ple de gom a gom de gent, en 10.000 persones desfilant i 20.000 més mirant-ho. Em costa pensar que això en els propers 6 mesos siga possible. Ojalà, però em costa pensar. Molt complicat. Jorge, gràcies per haver-nos acompanyat. No sé si ja és obligat. Escolta, si té unes idees, fa unes preguntes, però potser hi ha algun tema que tu dius, jo no m'agradaria alçar-me sense parlar de què. Bueno, si m'ho permets, per incidir, com sempre, en l'últim tema, que és el tema de la pandèmia. Jo crec que torna a insistir en el cansanci. Jo entenc aquest cansanci i el patís com un ciutadà més. Entenc perfectament que tots tenim ganes de tornar als bars, de tornar a reunir-nos en família, de tornar a veure els amics. Però jo crec que hem de ser conscients de quina situació tenim i que ara ja sí pareix que comencem a estar en el final del camí. Perquè avui molta pilleria, avui pilleria, així els bars tancats i l'almorzaret en Agullent o en Bocairent. Per això jo crec que els tancaments perimetrals no van tindre massa utilitat, i de fet d'ahir que es prengueren ja mesures que afectaren al conjunt de la comunitat valenciana. Per tant, jo el que vull que és simplement, com a últim missatge, demanar-li a la gent que es cuide molt, que mantinga les mesures de precaució i així quan iscam hi serem tots. Gràcies, Jorge Rodríguez, alcalde d'Ontinyent, per haver estat així una vegada més, com sempre ha sigut un plaer. Gràcies també a tots vostès. Com saben, ara és el moment d'oferir-los uns consells publicitaris i de seguidament farem repàs dels temes més destacats que han tingut per escenari la ciutat d'Ontinyent en l'espai Ontinyent d'actualitat. La setmana que ve, si Déu vol, ens tornem a veure en la cita d'este programa en Comarcal Televisió, Ontinyent d'actualitat. Queda't a casa és la vacuna contra l'avorriment i l'apatia posat en marxa per l'Ajuntament d'Ontinyent i el primer dels concerts celebrats dins d'aquest programa ha tingut una excel·lent acollida. Ni més ni menys que 5.386 persones van estar seguint en algun moment al grup local Mimi i Los Trileros, que actuaven al Teatre Echegaray, un concert que fou retransmès en streaming a través del Facebook municipal, podent així els espectadors gaudir-lo des de casa. S'encetava així el cicle Ontifest amb prop de 5.400 persones usuàries i 3.400 interaccions entre reaccions i comentaris. Molt bona vesprada a tots des de les vostres cases. Esperem fer-vos una vesprada una miqueta diferent d'estes que estem vivint tan estranyes. I no res, és un grandíssim plaer. Nosaltres som Mimi Los Trileros i així estem per cantar-vos i fer-vos una miqueta més divertida a la vesprada. Moltes gràcies. El programa Queda't a casa en aquest cas ha estat al costat i ha donat suport a la cultura i als músics. La propera actuació serà aquest dissabte 6 de febrer amb Grupo Ñ, també a partir de les 7 de la vesprada al Facebook. I ja es coneixen els horaris per als concerts que duran a terme les bandes de música de la ciutat. Diumenge, dia 7 a les 12, serà el torn de la Societat Unió Artística Musical d'Ontinyent. El diumenge 14, tot per la música. I finalment, diumenge 21 de febrer, l'agrupació musical d'Ontinyent. Per altra banda, ahir s'iniciava la tercera de les línies de treball de Queda't a casa, el pla esportiu OntiGym, que organitza la regidoria d'esports i que en aquest cas fomenta l'activitat física a casa al temps que recolza els centres esportius i gimnasos que han vist interrompuda la seva activitat. Cada dia, fins al 18 de febrer, el Facebook durà als domicilis la pràctica de l'esport amb la guia de diferents professionals. Ahir, amb Sergio Llamador, de CrossFit Ontinyent. Benvinguts, benvingudes a la nostra casa a CrossFit Ontinyent. Hola, som Amador i Sergio i anem a preparar-vos un ratet d'entrenament i per a passar-vos un bon rato i estar actius. Agraïm en primer lloc a l'Ajuntament que hagi tingut aquesta iniciativa per a fomentar l'esport i sobretot també per comptar amb nosaltres. Avui ha estat el torn de Gym for Women. Podeu utilitzar aquell o aquelles que no...
L'Ajuntament d'Ontinyent ha iniciat els treballs de reurbanització del carrer Parefullana, una actuació inclosa al Pla d'Eficiència Urbana 2021. Parefullana és una de les vies principals del barri de Sant Rafel, que ara, gràcies a una inversió de 575.286 euros, permetrà duplicar l'espai per als vianants, a més de modernitzar i millorar l'eficiència de la xarxa d'aigua potable i instal·lar nou mobiliari urbà. És una obra importantíssima per al barri de Sant Rafel i per la ciutat d'Ontinyent. És una obra que permetrà renovar les canonades d'aigua, són canonades de fibrocement que tenen més de 40 anys, tant en el Parefullana com en Carlos Díaz, i anem a canviar-les, en aquest cas, per noves canonades de fundició. La intervenció també contempla l'ampliació de l'espai per a vianants dels 630 metres quadrats actuals als més de 1.400. Anem a millorar el tema de les voreres, anem a fer unes voreres més amples, passant de 8 centímetres a poc més de 2 metres, per tal que siga fàcil per als vianants poder accedir i caminar i passejar per este carrer. També es procedirà a l'execució d'una placeta per a millorar la seguretat en la intersecció dels carrers Parefullana, Carlos Díaz i Joan 23, amb la col·locació d'arbrat i bancs. Per tal de fer un carrer més amable, més saludable per als veïns del barri, i pensem que és una actuació molt important que està fent l'Ajuntament, que és una actuació que sempre també ha reivindicat l'Associació de Veïns de Sant Rafel i que esperem que pront sigui una realitat. Igualment s'executarà l'ampliació d'una de les voreres en el carrer Carlos Díaz, connectant-se la futura plaça amb la placeta Lluís Espí en la intersecció entre Carlos Díaz i Cristòfol Colón. També s'actuarà en la reurbanització del carrer Sant Pau. La presidenta de l'Associació Veïnal del barri ha visitat les obres junt als regidors. Ja portàvem anys veient que era un carrer molt transitat, una via molt central del barri, en prou circulació, i el tema que teníem més greu era les aceres molt estretes. I l'associació ha estat reivindicant diversos anys i avui és el moment que és una realitat. L'execució de l'obra és una obra que ens durarà sobre 6 mesos. En aquest moment, creguem, anem a fer-les en 2 fases. En aquest moment estem fent des d'ací de la cara de Sant Rafel, estem fent fins a Casiano-Fita. Una vegada tinguem Casiano-Fita fins a Casiano-Fita acabar, entonces començarem la segona fase, que és la que es comença de Casiano-Fita fins a la intersecció de Carlos Díaz, Juan 23, fins al final. Al remat, amb totes les millores, acabarà actuant-se en un tram de més de 430 metres lineals de carrer. Així comença el vídeo homenatge a Pau Donés que han realitzat un grup d'usuaris i usuàries del taller de veu de l'associació ontinyentina Ànima, amb motiu del Dia Internacional contra el Càncer que celebra avui 4 de febrer. La inquietud de Santi Saiz, un dels fundadors d'Ànima pel cant i la guitarra, fou el que mogué a posar en marxa fa uns mesos aquest taller de veu i el que començava amb un hobby va donar pas a assajar aquesta cançó, Eso que tu me das, del desaparegut vocalista de Jarabe de Palo. I per a fer-ho realitat s'ha comptat amb l'ajuda desinteressada dels professors del taller de música moderna de l'Acadèmia Ad Libitum i de molts altres professionals. La circumstància de la pandèmia ens ha tingut que fer tindre que acoplar-se en grups molt reduïts, inclús en grups de 2. Al final ho van gravar, va tenir un resultat que ha sigut també a Damián, que és el tècnic de so que ha col·laborat desinteressadament en aquest projecte. Ha fet un gran treball de mesclar totes les veus. Després, el taller de música moderna del Libitum, Camilo, Míriam, hasta Josep Bas i Víctor Fernández han fet una versió rockera de lo que és la cançó Eso que tu me das, de Pau Donés. I al final ho hem gravat en vídeo, també el Jordi Torró ha fet una magnífica feina en gravar totes aquestes imatges i capturar un poc l'alegria que hem transmitit tots i totes fent aquest projecte.
Un vídeo que s'ha convertit en tot un himne a la gratitud amb el que aquestes persones volen tornar tot el que han rebut de quins els ha acompanyat durant el seu procés. Desde Anima queremos invitaros a todos a que participéis en el estreno el día 4 de febrero, que celebramos el Día Mundial del Cáncer, al homenaje que hemos realizado desde Anima a todas las personas que nos han apoyado en el transcurso de esta enfermedad y que nos ha dado pues, una oportunidad de demostrar la fuerza y la alegría que tenemos de seguir viviendo y seguir adelante con nuestra vida. I com no, també aquest és un homenatge als protagonistes del vídeo per lluitar contra aquesta malaltia. Un treball que a més té com escenari diferents espais d'Ontinyent com Sant Esteve, el Pont Vell o el Campanar de Santa Maria, el més alt de la Comunitat Valenciana. A totes i tots els que han participat en aquesta gravació, com són són dones, la gran majoria dones que han patit l'enfermetat o estan en aquest moment en el transcurs de l'enfermetat, no? A totes elles jo crec que es dona l'enhorabona per lo valentes que han sigut, per conforme han portat el tema de la seva enfermetat, que és un exemple per a seguir, no? I això també és un homenatge per a totes elles, no? Este homenatge a totes les persones que han patit l'enfermetat, a totes les que estan patint, també a totes les que ens han deixat i també, com no, a Pau Donés, que ha sigut una referència de com normalitzar l'enfermetat. Des de la seva fundació el 2014, Anima Associació Càncer Ontinyent atén a malalts i familiars de tota la comarca de la Vall d'Albaida i inclús de la província de València. L'entitat aborda el càncer des d'una perspectiva multidisciplinar, atenent els diferents aspectes que milloren la qualitat de vida de l'usuari i dels seus familiars. Agraïm en primer lloc a l'Ajuntament que hagi tingut aquesta iniciativa per a fomentar l'esport. L'Ajuntament d'Ontinyent ha posat ja en marxa el Pla Esportiu OntiGym, una de les línies de treball incloses al programa Queda't a casa, amb el qual es pretén fomentar que la ciutadania es quede al seu domicili, al temps que s'impulsa l'activitat econòmica als centres esportius, un dels sectors que s'han vist més afectats per les últimes restriccions contra la Covid-19. Amb el Pla Esportiu OntiGym, fins el proper 18 de febrer a les 7 de la vesprada, el Facebook municipal emetrà les sessions esportives de 7 centres diferents de la ciutat. Les dues primeres sessions han aconseguit acumular visualitzacions per part d'una audiència de prop de 6.700 persones usuàries úniques, bé a través del Facebook de l'Ajuntament com de les 51 comparticions registrades. A més, en total, entre les emissions originals i les comparticions, les retransmissions aconseguien 670 interaccions entre reaccions i comentaris. Una molt bona acollida de part de la ciutadania que ha respost a aquestes classes online que els gimnasos d'Ontinyent estan fent, uns gimnasos que per la normativa autonòmica han d'estar tancats i és una fórmula també per a que nosaltres, com a Ajuntament, puguem també ajudar un poc als gimnasos. Dins de les accions de foment de l'esport i al marc del programa Queda't a casa, el proper diumenge es retransmetrà en directe, també a través de les xarxes socials municipals, el partit de la Lliga EVA entre l'EC Tontinet Martínez Valls i el Club de Bàsquet Tavernes Blanques a les 6:30 de la vesprada des del pavelló municipal d'Ontinyent.